Les ha gravades avui per al seu espectacle que actualment es representa a Madrid i que inclourà els dofins de l'oceanogràfic. Dalt de l'escenari, més de 40 actors, ballarins, cantants i des d'ara també dofins, els de l'Oceanogràfic de València. Els ha fitxat Nacho Cano per al seu últim espectacle. Ell mateix ha rodat totes les escenes. Els actors s'han compenetrat a la perfecció. Los entrenadores de los delfines los controlan perfectamente y parece como si fueran personas. Creo que va a ser una filmación muy bonita. Les imatges es projectaran durant el seu musical A la lletra, diu Cano, de totes les coses boniques i que ja està en marxa a Madrid. En la projecció es veurà la relació entre uns éssers estranys que viuen l'aigua i els nostres dofins. Se va a ver cómo estos seres van aprendiendo el lenguaje de los delfines y se comunican por la música. La música i l'aigua, ingredients fonamentals d'un espectacle que quedarà complet ara, amb les imatges gravades a la ciutat de les Arts i de les Ciències. La vida de Jaume I, portada al